Hola! A continuació parlarem de la fracció associada a un percentatge. De la mateixa manera que vam parlar d'un nombre decimal associat a un percentatge, trobarem una fracció que al multiplicar-la per el total trobarem el percentatge. I com a conseqüència veurem que n'hi ha uns percentatges que es poden calcular de forma quasi automàtica i mental. Llavors, quan parlem del 25% de 400, ja vam veure que és igual que dividir en paquets de 100 i multiplicar per 25. Però podem reordenar les operacions i això d'ací és exactament igual que això. El 100 és igual que dividir el 400 entre 100 o puc agarrar i dividir 25 entre 100. De manera que com que això és un quocient, 400 per 25 partit 100, això d'ací, el podem convertir o expressar en una fracció 25 partit 100. I aquesta és la fracció associada. Què vull dir? Que si vos fixeu, per a calcular el 25% de 400, el que fem és simplement el 400 i multipliquem per aquesta fracció 25 partit 100, que també, si recordeu, el resultat és 0,25, el nombre decimal associat. Molt bé. Però és que 25 partit 100 es pot reduir dividint numerador i denominador per 25. I me dona un quart. És a dir, que si jo per a calcular el 25% de 400 és el mateix que multiplicar 400 per 25 partit 100, aquesta fracció és equivalent a un quart. Per tant, 25% de 400 es pot calcular com 400 per un quart. O sigui, 400 és agarrar 400 i dividir-lo entre 4. Fixeu-vos. El 25% de 400 és exactament la quarta part de 400. Sí o no? Ei! Repassem. Com que la fracció associada és 25 partit 100, que es pot reduir a un partit 4, simplement multiplica el total per un quart. Això ja sabem que és trobar la quarta part. És a dir, calcular el 25% de qualsevol quantitat me dona igual que siga 400 o que siga 1000. El que fem per a trobar el 25% és agarrar el total i dividir-lo entre 4. Per això diem que aquests percentatges, el 25%, i ara veurem uns altres, són especials perquè es poden calcular de manera molt ràpida, tenint en compte quina és la seva fracció associada. Per exemple, el 50% de qualsevol quantitat és trobar la meitat d'aquesta quantitat. Per què? Perquè la fracció associada és sempre el 50% dividit per 100. Aquesta fracció es pot reduir dividint numerador i denominador entre 50 i me queda un mig. Per tant, jo estic calculant un mig del total. Quan parlo d'un 50%, calcule un mig d'aquest total. Per tant, en realitat és la meitat d'aquesta quantitat. I amb el 10%, la seva fracció associada seria 10 partit 100, que puc reduir-la dividint entre 10 i me queda un dècim. Per tant, quan jo calcule un 10%, el que faig és trobar la desena part. Perquè, per exemple, el 10% de 400 seria multiplicar per un dècim. És a dir, simplement trobe la desena part de 400, que seria 4. És prou ràpid calcular mentalment els percentatges que són d'aquest tipus, perquè es pot reduir la fracció i queda un càlcul molt senzill, dividir entre 10, dividir entre 2 o dividir entre 4. I el 75%? El 75% ja no és tan senzill, però si vos adoneu puc reduir aquesta fracció dividint numerador i denominador per 25. I me quedaria 75 entre 25 és 3 i 100 entre 25 és 4. És a dir, trobar el 75% d'una quantitat és trobar 3 quartes parts d'aquesta quantitat. I per últim, un que és un poquet més rebuscat, el 20%, mireu, 20%, la fracció associada seria 20 partit 100. Però és que
100 és divisible entre 20. I si dividisc entre 20 numerador i denominador, me queda un quint, perquè 20 per 5 és 100. Per tant, quan calculo el 20% d'una quantitat, el que faig és trobar la quinta part d'aquesta quantitat. Molt bé. Espero que hagi quedat clar. Si teniu algun dubte, torneu a ficar el vídeo o me poseu un comentari. Fins a la pròxima.